I un últim apunt abans de la publicitat. Aquest mateix matí, un tren ha descarrilat a l'alçada de Reus, concretament a l'intercanviador d'ample de vies de la Boella. Es tracta del tren Intercity 697 que feia el trajecte des de Barcelona cap a Cadis. A causa de l'accident, Protecció Civil ha activat en fase de prealerta el pla Ferrocat. Cap persona ha resultat ferida i els passatgers s'han traslladat en un altre tren.